Però, what's the matter to you? Què fas ara? Allò... Estic molt sensible, què passa? Aquestes actuacions m'han emocionat molt i m'han fet pensar en com en sóc d'infeliç. Va, come on, Kai. Vinga, home, no et fiquis en això, sinó en tot allò que has aconseguit. No has viscut l'amor romàntic, però sí de totes les civilitzacions. Oh, sí, amb això tens raó. Venerat i estimat, sí. Allò dels egipcis i romans sí que era amor incondicional. Convertir-me en divinitat? Clar, home, veus, si tu ja m'ho has dit, dones vida, et veneren, il·lumines, escalfes... Bé, això d'escalfar també ho fa el foc, però per trobar les pedres fogueres...